Puertas Abiertas. En Puertas Abiertas llegamos al tiempo de las historietes valencianes, de las tafanerías. El título de la tafanería de hoy es 5 dies per a la República y tiene que ver con les jornades de vagues i revoltes obreres a la València de 1917, ara fa 100 anys. La locució de Quico Fort y la música de Carles Hernández. Revolución, compañeras, ya suenan las alarmas. Exigimos que el gobierno se disuelva y entregue las armas. El miedo va a cambiar de bando. El miedo va a cambiar de bando. Això del desencant amb la situació política no ve de nou. Al març de 1917, per exemple, els líders dels dos grans sindicats obrers, UGT i CNT, s'havien posat d'acord en promoure canvis fonamentals del sistema polític. Per al 19 de juliol, un nombrós grup de parlamentaris es reunia a Barcelona. Es preparava la fi de la monarquia i la convocatòria de Corts Constituents. Per tota Espanya s'estengué un ampli moviment que coincidia amb la Revolució Soviètica i tingué el seu inici a València. A dia d'avui podem reconstruir sols parcialment els esdeveniments perquè la premsa va ser censurada. La nit del dia 18 de juliol de 1917, piquets de tipògrafs havien parat la impressió o la distribució dels diaris locals. A la mitjanit, els ferroviaris de la secció valenciana de la Companyia del Norte es declararen en vaga. A pesar dels rumors de sabotatge, encara circularen alguns convois a primeres hores, però no isqueren els trens mixtos de Madrid i de Castelló. Pel matí del dia 19, grups a favor de la vaga general, en la major part formats per dones, feren crides per fàbriques i tallers. Els piquets també obligaren als tramvies a tornar a cotxeres. D'esta manera, els tramviaires avançaren un dia la vaga que tenien convocada per al dia 20. Al migdia, quan la vaga als centres productius era general, el governador civil dictà un ban prohibint la formació de grups. 2 hores després n'emeté un altre, anunciant que les forces dissoldrien grups sense anunci previ. A primeres hores de la vesprada, també el comerç havia tancat les seues portes. Cap a les 4:30 començaren a congregar-se grups de persones junt als solars de la plaça de Sant Francesc i el Parc de Castelar, ambdues actual plaça de l'Ajuntament, on encara estava l'antiga estació de ferrocarril. Les forces d'ordre havien pres posicions. També s'havien desplegat per la ciutat postes sanitàries de la Creu Roja. Circulava una convocatòria per a les 6 hores, a fi de proclamar la república des de l'Ajuntament. Fins i tot s'havia introduït una gran bandera republicana per tal de posar-la al balcó. Els revolucionaris esperaven que, després de la proclamació, unitats de l'exèrcit i de la Guàrdia Civil els seguiren. Però el que va succeir va ser, precisament, tot el contrari. Allò que desplegaren va ser una aferrissada repressió. Hi hagueren càrregues i es clausuraren els centres obrers dels carrers Àngels i Padilla, així com la societat constructora. Per la nit, València era una ciutat fantasmal, amb teatres i cafès tancats. Al matí del divendres 20, els piquets de vaga ocuparen la ciutat. Els comerços no obriren. Els escorxadors no sacrificaren bestiar ni arribaren llauradors per a vendre als mercats, que estaven buits. Tampoc no passaren pel carrer els fematers. Les cafeteries i els bars continuaven tancats.
no n'hi havia premsa i es tallà la línia telefònica amb Russafa. Els veïns fiquen la galta, L'alcalde, Martínez Aloy, convocà sessió plenària a les 11 del matí en un ajuntament rodejat pels guàrdies. Al ple, impedir el debat sobre el sistema polític i proposar que l'Ajuntament finançara el sacrifici de bestiar per a mantenir l'abastiment de carn. Mentrestant, creixien les manifestacions al carrer. Es produïren càrregues a l'actual carrer Russafa i la Guàrdia Civil emprà armes de foc. El governador ordenà la clausura del centre de la Unió Ferroviària. Els agents procediren a escorcollar habitatges per tal de trobar als sindicalistes. En detingueren a 62, mentre es disparaven els fusells Mauser contra els vaguistes. Hagueren enfrontaments als carrers Cadis, Sevilla, Dénia i Germanies, una zona on s'havien posat a viure molts ferroviaris per la presència dels tallers i la construcció de la nova estació del nord, que seria inaugurada l'agost d'aquell mateix any. També van haver desplegaments de soldats d'infanteria entre la vella estació i la nova. Cap al migdia caigué mortalment ferida Francisca Boronat Boix, de 30 anys, una dona fadrina que tenia 2 germans ferroviaris. Vivia al carrer Gibraltar i va morir a les 8 de la nit. campana de sabor fan un crit per la guerra. També va ser ferit de bala Bernardo Sáez García, que vivia al carrer Cuba. Per la vesprada continuaren els enfrontaments, sobretot al barri del Carme. Un home de 26 anys que vivia al carrer Santa Teresa va ser ferit de bala al turmell i un altre de 29 que vivia al carrer Orx va ser ferit al colze. Una altra persona que estava asseguda a la porta de sa casa, al carrer Alt, va rebre un tir de la Guàrdia Civil al ventre i va morir poc després. També un home de 28 anys seria greument ferit a la cuixa. El dissabte 21 començà el dia també amb els mercats tancats. Hi hagueren nous enfrontaments. L'Ajuntament pagà el sacrifici de 60 corders per tal d'abastir les carnisseries. Als enfrontaments en la plaça de Sant Francesc va ser ferit de mort un jove de 19 anys que vivia a Patraix. Un altre home de 29 anys seria ferit al carrer Pintor Sorolla. A la Casa de Socors de Museu foren ateses més persones a causa del tiroteig al carrer Soguers. Un home de 49 anys i un jove, amb dos del barri del Carme, varen ser ferits, així com una xica de 18 anys, amb domicili al carrer del Pou, que resulta ferida per un fragment de bala en l'engonal dreta. El president de l'Audiència i el governador civil es traslladen a Capitania General per a declarar la llei marcial. Una secció d'infanteria proclama el ban pels carrers, assumint tot el poder el general Tobar. Es nomenà un jutge especial, Miguel García, que ho era al districte de Mercat. Les classes altes feren costat a les autoritats militars. Una comissió d'aristòcrates i empresaris va anar a Capitania per tal de reunir-se amb Tobar. El Reial Automòbil Club cedí vehicles a l'exèrcit, amb els quals algunes unitats militars marxaren a vigilar la presa de Manises i guàrdies civils es desplaçaren a Catarroja. El diumenge 22 pel matí arribà un tren militar amb el regiment d'infanteria Savoia, número 6.
Una part del regiment rellevà el regiment Mallorca en la protecció de la línia fèrrea. L'alcalde ordenà sacrificar a 142 animals a l'escorxador per compte de l'Ajuntament. També va ser rebuda una comissió de comercials i industrials, encapçalada pel president de l'Ateneu, Serrano Chesán. L'alcalde els demanà la reobertura d'establiments. Els comissionats, per la seva banda, es comprometeren també a visitar els bancs, a fi d'aconseguir l'ajornament en els crèdits dels petits comercials afectats per la vaga. Per tal de donar sensació de normalitat, l'alcalde, l'arquebisbe i el governador acudiren al passeig de Caro, vora la mar, i es programà un concert de la banda municipal a la Glorieta. Per la vesprada arriben reforços. En un altre tren militar arriba des de Madrid el regiment de cavalleria de llancers de la Reina número 2. El general ordena que les bandes musicals de tots els regiments marxaren per tota la ciutat. El general Tovar alliberà els dos germans ferroviaris de la dona morta, que estaven detesos, i va donar llicència a un altre, que feia el servei militar. El dia 23, i després de fer les autòpsies, dos dels fallits varen ser soterrats a una fossa comuna. El jove de Patraix va ser soterrat el dia 25. Després de 4 dies d'enfrontaments, va morir gent pobra que no podia permetre's ni un nínxol. A València no es pogué proclamar la república, però sí que ho feren alguns pobles del Camp del Túria i la Folla de Bunyol. El moviment de vagues es va estendre per tota Espanya, encara que la Segona República hagué d'esperar 14 anys. Ya no nos dejan respirar. Vamos a ver qué hacer. Ya no nos dejan respirar. Estás escuchando CV Radio.